Bé, hem fet lluita de braços i hem empatat. Escopir amb qui podia escopir més juny i també empat. Vam boxar i també empat. Genial, Patrick. Bé, sí, i som 2 només. Bé, i ara què fem, nois? Què fem ara? Última prova i mostrarà qui són els més divertits de l'escola. Bé, us proposo aixecar les faldilles de les noies al descans. Qui aixequi més faldilles de tots guanyarà. Què? Quin tipus de prova és aquesta? No aixequeu la faldilla de la Diana. A les noies no els agradarà. D'aquesta manera descobrirem qui són els nois més divertits de l'escola. Podem aixecar les faldilles cap amunt. Vaja, quina tasca. Per cert, coneixeu la nova norma de l'escola? Sí, les noies no poden portar pantalons. Doncs fet, decidirem al descans qui és el noi més xulo de l'escola, d'acord? D'acord. Noies, és horrible! Aquestes regles són molt rares. Estem a 2 graus sota zero. Per què he de portar faldilla? Diana, tens raó. No m'agraden les faldilles. Jo porto pantalons. Noies, sento amb això posat com si no portés res. Les normes són les normes. No us agraden? Doncs ningú us obliga a estudiar aquí. Gigi, ja veig que t'agraden les normes. Doncs per què t'has vestit com per anar a un casament? Vosaltres què, nois? M'agradaria que les normes fossin per tots i vosaltres anéssiu sense pantalons. En els teus somnis, Juli, afortunadament no som noies. Per això portarem pantalons. Oh, noies, us sorprendrà. Dima, per què? Noies, aquesta faldilla està bé? Personalment, trobo molt fort que estiguem obligades a portar faldilla. Lialia, jo també trobo fora aquesta norma a l'escola privada. Quina bajanada. Mireu la meva faldilla. És molt estreta, no hi haurà cap vent que la faci volar. Merda, Lialia, mira. Les nostres faldilles són com paracaigudes. Necessitem unes d'estretes. Queda clar, noies? La Marúcia és llesta. Llavors, us heu posat les faldilles? Espera. T'ho he dit. Serien els primers en mirar per sota de les nostres faldilles. Ni ho intenteu. A mi no em fa res. Porta faldilla estreta. Això ja ho veurem. Noies, després de classe podem fer un cafè. Va, nois, comencem. Sí, comencem. Noies, m'he fet la manicura avui. Mireu les meves. Sí! Up! Noies, no entenc què està passant. Marúcia, mira, els nois estan aixecant les faldilles. Nois, pareu. Nois, què us passa? No sóc jo, és culpa seva. Art, parla amb ell, si us plau. Doncs Pareu! Noies, hem de córrer! Pareu! Art, ni ho intentis. Pareu jo! Pareu! Sí, 4. Nois, pareu! Nois, què us passa? Vull ser el més divertit de l'escola. 5. Saps què, Dima? No entenc res del que esteu fent. És una broma molt dolenta, això d'aixecar les faldilles a les noies. Diana, deixa'm en pau. Ara mateix no estic a la teva disposició. Em queden les de la Marúcia i la Juli. Vaig. Noies, ho heu escoltat? Això no es pot quedar així. Hem de parlar amb la directora. Anem-hi. Vinga, som-hi. Senyora Zina! Què ha passat? Ajuda'ns, els nois són aquí. Estan aixecant-nos les faldilles, estan venint. Noies, creieu que la tieta Zina us ajudarà? Senyora Zina, no marxis, si us plau. Marúcia, no em facis mal al braç. Nois, si toqueu les noies, us en penedireu. Tieta Zina, millor que se'n vagi. Tenim un pacte. Tia Zina, ho sento, volem ser els més divertits de l'escola. 1, 2, 3. Us he dit que pareu. Us en penedireu. Ho sento, noies, no us puc ajudar. Nois, això també passava en el meu temps. Pareu! Us he dit que pareu. Us en penedireu. Senyora Zina! No t'ho creuràs! És horrible! Anem al despatx de la directora. També us han aixecat les faldilles? Sí! És horrible! Tot és culpa d'aquestes normes de l'escola. Sí. Ens queixarem davant la directora. No ens passarà més. Quin circ! Aneu a queixar-vos, potser us ajuda.
Noies, qui anirà a parlar amb la directora? Anem-hi totes juntes. No, noies, és una mala idea. Si anem totes juntes, ens farà fora. Què fem? Sembla que els nois ja han parat. Ja ens han aixecat totes les faldilles. Jo suggereixo que hi anem totes juntes. Ha de prohibir les faldilles. Anem una per una. Anem de dos en dos. Així no farà tanta por. Nat, som-hi, va. Som-hi, sí. Noies. Bona sort, noies. Hola. Venim a queixar-nos. Podeu picar la porta, noies? No entenc per què no piqueu. De què us queixeu? Us escolto. No us encanta tot? Els nois de la 9A i 10G ens aixequen les faldilles. Prohibeixi les faldilles, són un problema. Per què no es fan normes perquè prohibeixin els nois anar amb pantalons? Així aniríem tots iguals. Nat, tranquil·la, ens farà fora, si no. Diana, què vols dir? Hem de queixar-nos molt per aconseguir-ho. La noia de la faldilla groga. El teu cognom? El teu cognom? Shivskovskaya. Molt bé, Shivskovskaya. Ja veig que voleu ser vosaltres les directores i canviar les normes. Així que marxeu i tanqueu la porta. Adeu, que prohibeixi les faldilles. Què ha passat? Ei, què ha passat? Noies, no hi ha res a fer. Fatal. S'ha enfadat amb mi, la directora. No prohibirà res, ho té clar. Marúcia i Júlia, aneu-hi vosaltres. A veure què fem. Anem. Hola, directora. T'hem de dir una cosa important. Estàs molt guapa avui. Portes nou pentinat. Digueu-me què voleu. No tinc temps per escoltar les vostres històries. Escolta, has fet noves normes sobre les faldilles. Sí, però hi ha un problema. Quin problema? Els nois ens aixequen les faldilles tota l'estona. Noies, si els nois us aixequen les faldilles, és culpa vostra. Adeu, tanqueu la porta i no torneu mai més. Així que, digueu-nos, noies, res ens ajudarà. Què? No ho heu aconseguit? Què? Noies, jo ja aniré ara mateix. Gigi, no t'ho recomano. No ho podràs fer. Deixeu-me passar. Gigi! Escolti'm, estimada directora, jo vinc a aquesta escola i no m'agraden les seves normes. Estic escoltant veus? O és un mosquit? Oh, sí, és un mosquit. Noia, marxa d'aquí. Adeu. A ella no li agraden les normes. Ets massa estricta. Bé, noies, no ho he aconseguit. Marxo d'aquesta escola. No passaré per això. No vol prohibir la norma de les faldilles. Gigi, t'hem dit que no ho aconseguiries. T'hem avisat. I tu què, Nat? Bé, tinc una idea. Si la Jana i la Lialia no aconsegueixen res amb la directora, tinc un nou pla. Vinga, noies! Som-hi, sí! Bona sort, noies! 4, 7, 6, 12... 3. Però què us passa, nois? Tornem a empatar de nou. Què vols dir? En Dima té 6, l'Art 12, jo 3, total 21, i només en teniu 11. Si fóssim 3 guanyaríem. Art, no és al final, el següent descans és el més gran. El guanyarem. Per descomptat, Patrick, xoca. Escolteu, no ens podeu guanyar. Noies, ella no vol cancel·lar la norma. No hi ha res a fer. Ella diu que podem marxar de l'escola, que no cancel·larà res. Noies, veniu aquí. Tinc un nou pla. Algú de vosaltres té pantalons curts a la taquilla? Sí, el tenim. Sí, jo. I per què els necessitem? Gigi, vinga. Ens els posarem a sota de les faldilles i quan els nois vinguin, ens les aixecarem nosaltres mateixes i ells es quedaran amb un pam de nassos. I així deixaran de córrer darrere nostre. Molt bona idea, Diana. Noies, és molt bona idea! Nosaltres vam fer el mateix al nostre temps, però portant pantis a sota la faldilla. Senyora Zina, ja no tindrem por dels nois mai més. Noies, aquest és el descans més gran, aguanteu-vos. Patrick, hem d'aixecar totes les faldilles per ser els millors de tots. Escolta, no em pots vèncer, totes les faldilles són meves. Nois, ja no ens molesta que ens aixequeu les faldilles. Tenim pantalons curts a sota. I jo també. Jo porto pantalons. Nois, les noies són molt llestes. Sí, ens han donat una bona. Nois, només 3 porten pantalons curts. La resta no, fem-ho. Espereu, noies. Anem. Pareu! Jo també porto pantalons curts. I jo leggings. Nosaltres pantis. Voleu veure? Nois, hem guanyat. Hem guanyat. Els hi hem ensenyat una lliçó? Esclar. Noies, els nois us aixequen la faldilla? Doncs poseu-vos pantalons curts i deixeu-los amb un pam de nassos.
Mai més s'ho podran tornar a fer! Sí, sí! Poseu-los al seu lloc! Si us ha agradat aquest vídeo, feu un m'agrada, subscriviu-vos al canal i cliqueu a la Campaneta! Tots nosaltres estem amb vosaltres. Ens veiem! Adeu! Adeu! Adeu!